Bé, molt bona tarda. Si volem donar la benvinguda a tots i a totes a aquesta sessió ordinària de l'Audiència Pública del districte de Sants-Montjuïc. I avui, possiblement perquè hi ha hagut ja més oportunitats de participar en els consells de barri i en els diferents àmbits de participació que s'han anat desenvolupant fins ara, el cert és que això ha comportat que en aquesta audiència tinguem una mica menys de paraules demanades que a la darrera audiència pública. Crec que eren 37 les que vam tenir a la darrera audiència pública, si la memòria no em falla. Avui no en tenim més que 12, tampoc és que siguin poques, però és un nombre més assolible. Bé, doncs, si els hi sembla, seguirem el mateix sistema de la darrera, atès que són menys paraules, jo crec que podem donar fins a 5 minuts, no sé, tan estrictes, un màxim de 5 minuts, que no vol dir que hi hagi mínim de temps, no cal exhaurir-los als 5 minuts, però fins a 5 minuts perquè doncs, avui és cert que no és tant el nombre de persones que volen participar i per tant tenim una mica més de temps. Si els hi sembla, farem torns de 4 paraules, farem 3 torns de 4 paraules, 4 paraules, després el regidor o l'equip de govern, qui consideri oportú, el regidor o l'equip de govern contestaran, i passarem a les següents. L'ordre d'aquestes 4 primeres paraules són la senyora Elena García Romero, Pepo Mediavilla, Mercè Fatjó i Josep Maria Forcada. Per tant, crec que són 13, veig que em faltava una, però bueno, en qualsevol cas, aquestes 4 paraules, d'acord? Comencem per la senyora Elena García, sisplau. Bona tarda a tothom. Es començarem dient que em sembla extraordinari que es realitzi el dia sense cotxes, en què, encara que hi ha dintre del districte de Sants-Montjuïc s'ha fet zones que s'hi han participat, jo, com part de la Marina, un passeig principal com la Zona Franca, que és el passeig en realitat de les dues mentides, perquè ni és passeig ni és zona franca, no ha sigut inclòs. Això sí, hem servit per aparcament de cotxes i s'ha tingut que desviar algunes línies d'autobusos per a facilitar el desplaçament a Montjuïc per celebrar-se aquell mateix dia la festa del Super 3. Algun barri s'ha de sacrificar en pos del benestar i divertiment comunitari, sigui per allò que les molèsties i no la inclusió del districte en dit pla de barri. Però les preguntes entre els veïns ens queden una mica no massa clares. Alguns ens preguntem per què alguna vegada no serem a l'inversa. Les conclusions d'aquesta pregunta són vàries, perquè som una zona extrema, perquè estem sota de la muntanya, con un cinturó de ronda i una gran via, o sigui, un triangle amb problemes més que enquistats, sobretot en mobilitat i a d'assentament dels nostres carrers i jardins. No ens preguntem per què el nostre consistori s'oblida sistemàticament de nosaltres? Si el que sigués el partit que estigui amb ell, tant el PSC com el CiU, i ara vostès. Realitzem aquesta demanda amb tota la nostra il·lusió i confiança. Podem dir que som, ens agradaria poder dir que som de la Marina i sentir-nos orgullosos dels nostres jardins, carrers, passejos i obtindre el metro. Crec que el temps d'espera així ens fa acreedor amb ell. També prego al consistori que es realitzi una neteja de les nostres fatxades de símbols passats com el jugo i les fletxes, ja que existeixen
més d'un en ells. També, ja que estic aquí, us diré que he fet tres trucades o a la bústia ciutadana per una caixa que hi ha al carrer Química Gran Via. Les tres vegades li s'han posat cintetes al rededor, però la caixa continua exactament igual. L'altre dia estava molt mona, ple de cintetes. És més, vaig estar a punt de col·locar boletes. Vaig pensar, per almenys estem a Nadal i quedarà millor. Bona tarda. Doncs gràcies. Ara té la paraula el senyor Pepo Mediavilla. Bona tarda a tothom. Bé, el tema que portem avui és el tema de Can Vies. Aviam, en aquesta qüestió nosaltres hem demanat dia i hora per parlar amb el regidor sobre aquest tema, per parlar en profunditat sobre la problemàtica que porta ja aquest edifici. No parlo del col·lectiu, parlo de l'edifici. Aquí hi ha un pla urbanístic aprovat per les associacions de veïns que l'hem consensuat durant anys perquè la Rambla que s'ha fet ara, el calaix, estigui conformada tal com l'hem pactat les entitats associatives del barri, juntament amb el parer dels socis, en fi, tots amb els que he pogut fer amb assemblea i hem pogut explicar com s'havia d'executar. Bé, aquest pla està aprovat i resulta que l'edifici de Can Vies és l'obstacle perquè aquest pla s'acabi d'executar. Nosaltres pensem que el tema de Can Vies, ja sabem com va anar, no cal recordar-ho, però si s'hagués d'executar el desnonament tal qual estava ja fet jurídicament, doncs no hi haurien problemes. Es va fer tan malament que es va saber i aleshores ha quedat com ha quedat. Amb un altre considerem bidó de benzina perquè això torni a petar. Aviam, nosaltres el que sí demanem i raonadament és hi ha un sentit col·lectiu de les entitats i gent del barri que el que volen és que això s'acabi, que la Rambla s'acabi d'executar i que el col·lectiu faci la seva vida però que deixi l'edifici, que la deixi pensant en els veïns. Aviam, aquest terreny és de l'Ajuntament i per tant és de tots, de tot el barri, no exclusivament del col·lectiu. Per tant, això tenim tot el dret d'ús i raó de que si ells han estat durant 17-18 anys ocupant-lo, es consideren amb un dret, però els seus drets acaben on comencen els nostres. Nosaltres portem 45 anys o més lluitant per la vida associativa del barri. I aquí demanem els nostres drets a que ens sigui escoltat i que sigui executada l'obra ja. Aquest edifici ha estat tocat. I tot, com totes les coses de la vida, són efímeres. I per nosaltres considerem, ja que ha fet una tasca, a la seva manera, estarem d'acord o no estarem d'acord, però pensem que el barri té dret a que es porti a l'executor d'aquest tram. Que no quedi un pedaç quan el primer tram s'està acabant ja. I que sigui així. I res més, només que, sisplau, per raonament, que s'executi l'obra ja. Gràcies. La senyora Mercè Fatjó. Hola, bona tarda. A veure, jo parlaré del mateix tema, perquè això és un projecte aprovat per totes les associacions i que va ser ja es havia d'executar. Gràcies. I no s'ha fet. I llavors, doncs, el que demano, com a veïna del barri de Sants, que fa molts anys que hi visc, que aquests senyors deixin de fer les molèsties que donen i que s'executi el pla per juntar els dos barris que hi ha, de la Bordeta a Sants, que pugui haver-hi un passatge tranquil i còmode, no? I aquests senyors, doncs,
que no se'ls doni uns privilegis que no sé per quin motiu els han aconseguit, que jo no tinc. Jo quan faig una obra haig de demanar permís, jo quan necessito fer una cosa necessito unes autoritzacions i a aquest col·lectiu se'ls permet fer unes coses que no es permet als altres ciutadans. Jo només vull que se'ls tracti igual que se m'està tractant a mi. I la veritat és que considero que sóc una persona perjudicada en el sentit de que ells fan el que volen i els altres ciutadans hem de passar pel tubo perquè som demòcrates i acceptem les lleis que hi ha. Només és això. Gràcies. Moltes gràcies al senyor Josep Maria Forcada. Bona nit. Mira, jo em dic Josep Maria Forcada i sóc veí del carrer Antoni de Capmany, un bloc just davant de Can Vies. Per tant, sé perfectament del que parlo quan ens queixem de la problemàtica que genera Can Vies. Diferent de percepció, segurament, de les persones que també són del barri de Sants, però viuen doncs, allunyades d'aquest entorn. Darrerament, l'Ajuntament, des de l'Ajuntament, nosaltres abans de les eleccions municipals vam intentar parlar amb tots els representants que es presentaven per alcaldable. Ens va rebre tothom, el senyor Bosch, el senyor Trias, la Carina Mejías, bueno, ens va rebre tothom excepte l'equip de la senyora Colau, que no ens va voler rebre. Després hem intentat tornar-hi a parlar, tampoc hem sigut rebuts fins al moment, però darrerament hem llegit a la premsa que des de l'Ajuntament es qüestiona el projecte aprovat i consensuat per tothom, en el sentit de buscar una solució que permeti perpetuar la presència de Can Vies. Avui llegia en el Línia Sants, vull dir, unes declaracions del senyor Sants, on deia bueno, que allà en quina solució trobem perquè això es pugui mantenir. Des de l'Ajuntament es diu que es vol parlar amb els veïns, però que jo sàpiga només s'ha parlat amb el Centre Social de Sants, que aquest sí que s'hi ha parlat, perquè jo he parlat amb ells i ens diuen que s'ha parlat, però aquesta és una entitat de Sants i una mica de part. Per tant, des de nosaltres ens plantegem, hem parlat amb els veïns del barri, nosaltres hem anat bloc per bloc parlant amb els veïns, aviam què passa, què en pensen, els que estan entre Sagunt, Finlàndia, Antoni de Capmany, Jocs Florals, entre Sagunt i la plaça de Sants, i hem parlat amb les entitats. Com que els partits polítics no ens han fet gaire cas, doncs hem anat a parlar amb les entitats, amb el Mercat de Sants, amb els geganters, hem anat parlant amb gent. El resum és, els veïns estan farts i les entitats tenen por. Les entitats estan d'acord en que això s'ha d'acabar, que s'ha de respectar el projecte aprovat, però tenen por de que algú els hi cremi el local, que els hi passi el que va passar al carrer de Sants. Llavors la pregunta que nosaltres ens fem és per què des de l'Ajuntament s'accepta la violència com a font de legitimitat per modificar un projecte aprovat i consensuat per els partits polítics, l'Ajuntament i les associacions de veïns del barri. I després, per què no es parla amb els veïns directament afectats, que som els de l'entorn, i amb les altres entitats del barri, que també hi ha un teixit associatiu important que vol opinar sobre això i ningú els hi ha preguntat res. Gràcies. Gràcies. Estic veient que la següent també... És que n'hi ha moltes de Can Vies. Per això, és que n'hi ha una altra de Can Vies. La senyora Sílvia Gràcia. Sí. No, n'hi ha més, a més. N'hi ha més? Sí. És que aquesta veig que estan seguides. Jo les faria totes seguides. No sé, hi ha alguna altra de Can Vies, referida a Can Vies, alguna altra intervenció? Doncs si és tan amable, sisplau, les fem totes seguides. Bona tarda a tothom. Començo, eh? Nosaltres, que som veïns directament afectats i que vivim davant de Can Vies, estem veient com contínuament s'estan fent obres, tant de remodelació com de millora, com si estan fent activitats. Avui mateix, a les 8 del vespre, hi ha programada una activitat i podem saber les activitats que hi ha, només revisant la pàgina web del centre. Llavors ens preguntem per què des de Can Vies hi ha un tracte de favor i que no se'ls demana per fer aquestes obres de reconstrucció, ni cap projecte urbanístic, ni cap responsable d'obra, ni cap pla de seguretat, i per què es permeten activitats sense demanar els permisos corresponents, coses que sí es demanen a la resta de la ciutadania. Res més és això. Molt bé, gràcies. Em pots donar el teu nom, sisplau? Rubén. Rubén, has demanat aquí la paraula?
Sí, he fet una... Val, doncs ara ho miraré. Bueno, per començar, jo sóc un jove del barri, porto 6 anys participant a Can Vies. Visc al barri, que molts dels que heu parlat aquí dieu que som gent de fora, etc. Som gent del barri. Heu parlat d'entitats, etc. Però quan Can Vies va tenir el desallotjament, va presentar una plataforma amb 50 entitats del barri adherides en contra del desallotjament. Vosaltres només parleu d'entitats, d'entitats, però bueno, estaria bé que si volguéssiu alguna cosa, diguéssiu qui us dona suport. Perquè jo només veig aquí una amalgama de veïns, alguns molt relacionats amb determinats interessos polítics, tot ja que dir-ho. A més, diuen el consens del pla urbanístic. Quin pla... Jo el consens que vaig viure aquí, quan era jove, era el soterrament de les vies. I després el que va passar és que es va imposar des de l'Ajuntament un pla urbanístic que feia un calaix de formigues per sobre. I ara sí, ara ho volen posar maco i volen tirar no sé quantes cases al carrer Burgos, a Riera de Tena, i volen tirar Can Vies. I Can Vies ho volen tirar no des d'aquest pla urbanístic, que diuen que ara molesta. Ho volien tirar per la reforma de Mercat Nou. I van fer la reforma tranquil·lament. Ho volien tirar per fer després les obres del calaix, que no ho podien fer perquè estava a Can Vies. Ho van fer igualment. A Can Vies sempre se l'ha perseguit precisament per això, perquè, com vostès diuen, doncs no passem per l'aro. Doncs el jovent d'aquest barri, aquí crec que poc jovent hi ha, doncs s'organitza per canviar les coses. Perquè és evident que no ens serveix el model de societat que se'ns vol imposar. I Can Vies ha estat el referent juvenil de tot el barri. Un referent que està al marge de les institucions i que pretén tenir un altre sistema. I sí, és així. No es pot fer fora un model que és la referència del jovent del barri i que està integrat dintre del barri. Mirin si no vostès qui participa a les festes alternatives majors de Sants, quanta gent de Can Vies i de l'entorn de les alternatives participa a la resta de comissions de festes majors del barri. Sí, Can Vies no és un bolet, Can Vies és part del barri. I el pla urbanístic aquest que vostès diuen, per començar, ara mateix no hi ha cap ordre de desallotjament ni res que li pugui afectar a Can Vies. No hi ha cap imperatiu legal que digui que Can Vies ha d'anar a terra. Es podrien informar una mica. Què? No, se'ns ha fet al·lusions, doncs responem. Després la petició també la faré a l'Ajuntament. No. A mi m'agrada, prefereixo parlar amb els veïns que l'Ajuntament, és la nostra manera de treballar. També ells venen aquí, podrien venir a Can Vies i nosaltres estem disposats a parlar amb qui sigui. Diuen, és un espai tancat. Mentida, no és un espai tancat. És un espai totalment obert. I si va tindre els suports que va tenir, és perquè infinitat de col·lectius del barri han passat per Can Vies. I et parlo des dels castellers als diables, a la plataforma de Can Batlló i a la plataforma per recuperar la lleialtat sencenca. La petició a l'Ajuntament era molt simple, era que respecti doncs, el referent juvenil que ha tingut el barri durant tots aquests anys i que si ha sigut el referent del barri ha estat precisament per funcionar de forma autogestionada i per funcionar al marge de les institucions, perquè les institucions no han permès al jovent ni resoldre les seves inquietuds polítiques ni culturals. Jo vaig començar a anar a Can Vies perquè era l'únic local d'assaig que hi ha hagut des que es va fer el segon a Can Batlló, gratuït al barri. L'espai on va sorgir, per exemple, els bastoners de Sants, dels quals també hi vaig participar. Per tant, s'ha de respectar aquest espai tal com és, autogestionat i en el moment i en el lloc on està. No es pot permetre que una imposició urbanística per part de l'Ajuntament, perquè era més barat o perquè no els hi dona la gana soterrar les vies, acabi amb aquest espai. I a més, aclararé també un dubte. La rampa aquesta afecta a una tercera part de l'edifici de Can Vies. Les altres dues terceres parts, juntament a les tres finques del costat, dels veïns que han anat a picar porta per porta, nosaltres també hem anat. I segur que els veïns del costat s'han dit que no volen que marxem, perquè els coneixem, perquè nosaltres parlem amb els veïns. Doncs la resta de Can Vies i aquestes tres finques afectades colindants, allà hi va un bloc de planta baixa més 4, un projecte especulatiu que anava ben endossat amb el projecte urbanístic de tirar totes les cases que hi ha allà al voltant. I ja està, simplement dir que si hi ha queixes, etc., des de gent que diu que sou veïns, i sou veïns, veniu a Can Vies que nosaltres no tenim cap problema per parlar. Per part del consistori, demanar que es respecti aquest espai i que hi ha alternatives urbanístiques per poder resoldre això. I res més, gràcies. No, ja ha intervingut, ara contestarà el regidor i...
No podem, és que no podem establir un diàleg, això és una audiència pública. Hi ha altres àmbits per debatre, sisplau. El regidor, no sé en qui... El contestes? Tu? Sí. Bueno, per canvi estudi, no? Sí. A veure, hi ha dos, tres, quatre, cinc, sis intervencions al voltant de Can Vies i una primera... o cinc intervencions al voltant de Can Vies. La primera de l'Helena, que la contestarà la consellera, només dir que entenem la molèstia o l'enuig que li va provocar el fet de que no hi hagués cap tram que es tallés pel dia sense cotxes. Com sap vostè, ho dedueixo que ho sap per la seva intervenció, només és dos trams per districte i això, com deia vostè, quan la Marina va coincidir amb la festa dels súpers, nosaltres vam insistir des del districte a TMB, però no ens en vam sortir. No sé, en tot cas, després, si l'Ester vol complementar el que estic dient ara. En relació a Can Vies, em sap molt greu tornar a tenir que repetir el que ja he dit en moltes ocasions, perquè de forma reiterada va sortint el tema de Can Vies com si pel fet de plantejar-ho molts cops s'esperés una modificació de quin és el pla que tenim marcat. Tornaré a insistir. En primer lloc, que vam dir-ho ja en els consells de barri, farem un monogràfic, un consell de barri de Sants, que no tenim encara la data, però la idea és fer un debat sobre la qüestió de Can Vies, precisament perquè hem detectat que hi ha aquesta necessitat per part de molts veïns i veïnes del barri. Però en tot cas, perquè no es digui que no responc, torno a dir el que ja he dit potser ja com 7 o 8 vegades en diferents espais sobre la qüestió. Nosaltres hem dit que en tema Can Vies actuarem amb molta cautela, amb molta prudència, precisament aprenent de les lliçons del passat. Aquí s'han dit coses que no són exactament certes. La persona que citava, no recordo el nom, les meves declaracions a Línia Sants no les ha reflectit tal com són. Jo no m'he posicionat en aquella entrevista a favor de Can Vies. Si llegeix atentament, veurà el que fet és consultar-ho un altre cop per assegurar-me dels termes estrictes, literals, amb els que em vaig pronunciar. És que el que faig en aquesta entrevista és pronunciar-me en contra de l'enderrocament que es va ordenar en el seu dia i que va motivar el que tothom sap que va succeir després. Nosaltres pensàvem que el diàleg no estava exhaurit, que era una actuació precipitada i, de fet, el propi regidor i l'alcalde d'aquesta ciutat va acordar suspendre aquella decisió. És l'anterior administració qui va acordar no seguir endavant en l'execució d'aquest pla. O sigui, partim d'aquesta premissa, perquè sembla que hagi sigut una decisió d'aquest districte, d'aquesta administració, quan la decisió venia presa abans, fa un any. No sé si vostès, suposo que també devien anar a les audiències durant aquest any demanant a l'anterior districte i anterior govern que s'executés, però en tot cas no estem parlant d'algú nou, sinó d'algú que fa un temps que està succeint. I estem parlant d'un llarg recorregut. Com algú ha mencionat, parlava dels 18 anys que porta Can Vies en el barri. I em sembla que hem de valorar que des d'aquests 18 anys de projecte d'aquest centre social, diguin com li vulguin, ara estem en el moment de tota aquesta etapa històrica on es generen menys molèsties. Ja els hi vaig dir en diverses ocasions que jo estic en contacte amb la Guàrdia Urbana, amb els comandaments, sobre la qüestió de Can Vies, i a nosaltres ens informen de que ara mateix, així que com tenim detectats molts problemes de convivència en el districte, en diferents places, com que es van apareixent als diferents espais de debat, la qüestió de Can Vies no està generant problemes greus de convivència. Una altra cosa és que hi hagi una qüestió que hagi quedat
de la ferida, perquè he parlat moltes ocasions de ferida, i que tinc la sensació que hi ha molts veïns que parlen a partir d'aquesta ferida, tant d'un cantó com de l'altre, i que hi hagi pors o temences de que es produeixin certes situacions de molèstia als veïns que s'han produït en el passat. Però hem de partir de la premissa que ara mateix, i aquesta crec que és una constatació fehaçent, no s'estan produint, més enllà de que es facin activitats de dia, de forma puntual, com els teatres que hem fet menció en alguna ocasió, però no estem parlant dels concerts d'altes hores de la nit, de la matinada, que es feien en l'anterior mandat i en els anteriors mandats, i que ni el govern anterior ni els anteriors governs, diguem-ne, no van fer, diguem-ne, no hi van posar fre. O sigui, ho dic perquè sembla com que si hagués una situació nova que tingués que veure amb aquest govern, quan estem parlant de coses que han passat en el passat. Per tant, per mi, ho hem dit moltes ocasions, per mi i per nosaltres, el govern, hi ha una separació molt clara entre el passat i ara, i a partir de les condicions que es donen ara, creiem que és un bon moment per endegar un procés de participació ciutadana sobre la qüestió de canvies, sobre el futur, de si s'ha d'enderrocar o no. Jo he identificat, avui hi ha hagut una proporció doncs, majoritària de gent, també és veritat que hi ha hagut un jove, també és veritat que a les audiències normalment ve gent d'una determinada edat, els joves venen poc en aquests espais de participació, i aquest és un problema que tenim, es senten poc, diguem-ne, vinculats per aquests espais de participació, però en tot cas hi ha hagut 4 o 5 intervencions reclamant l'enderroc i una d'un jove reclamant el manteniment. Però jo el que sí que sé, de totes les persones que m'estic reunint i estic parlant, és que aquí hi ha dos blocs clarament identificats, alguns molt legítimament que volen que es compleixi aquest pla, altres que pensen que aquest pla que es va aprovar fa molts anys ara ha quedat desfasat i que com tot, com les lleis es poden revisar quan la Constitució, inclús hi ha gent que pensa que la Constitució s'ha de reformar i alguns que fins i tot pensen que Catalunya s'hauria d'independitzar, o sigui, les lleis es poden modificar. Si passa el temps i hi ha gent que té la necessitat de que es modifiqui, de que la realitat no s'ha adaptat a les lleis. Per tant, nosaltres estem en aquest punt, en escoltar a uns i altres i veure si podem trobar una solució, si es pot compatibilitzar les obres amb el manteniment del centre social, que seria un equipament públic, o no. I perquè igual es pot, igual no, estem veient. En tot cas, no hi ha cap endarreriment en quant a l'execució de la tercera fase. Ara ho estàvem comentant amb el gerent, o sigui, encara estem amb la gestió urbanística. O sigui que no, el fet de que ara mateix canvies el centre social estigui en peus, no està endarrerint l'execució. Això també ho ha dit algú i haig de matitzar que no és així. Per tant, hi hauria molt més a dir, però em sembla que estarien trepitjant un futur debat. Jo estic segur que ara molts dels que han intervingut no estaran gens d'acord amb el que he dit. I això podria motivar un debat com el que ens va passar al Consell de Barri. Jo intentaria evitar-ho perquè crec que l'ideal seria articular i formalitzar un espai on a més hi hagi un equip de moderadors i d'una forma molt més ordenada, defensant les dues posicions. I això no tenim data, però la pensem convocar properament. Però vaja, vull dir que si en volen seguir parlant, en podem seguir parlant. Per part meva, cap problema. I és una proposta que faig. Contestant al tema del dia sense cotxes a la Marina, dic que la primera opció de la regidoria de mobilitat, que és la que va plantejar tornar a tenir un dia sense cotxes com cal, va ser justament el passeig de la Zona Franca, cosa que nosaltres vam acceptar força contents, i ens vam trobar amb la situació d'una festa dels súpers i amb la situació d'una sèrie de problemàtica que ens van plantejar TMB i els responsables de tràfic. Vam també pensar en fer-ho a Mare de Déu de Port, que és una alternativa que alguna cop s'havia comentat, però que un dia sense cotxes es dinamitzava a través d'entitats i comerciants. No hi havia temps suficient per poder-ho dinamitzar. Per tant, en aquest moment vam prendre la decisió amb força, vull dir,
ens hagués agradat que hagués sigut d'una altra manera, vam prendre la decisió de no fer-ho a la Marina Zona Franca perquè quedava aquella problemàtica. No hi havia manera d'entendre'ns amb el tema del tràfic. Dir que una de les incidències que ens tant regidoria de mobilitat de l'Ajuntament insistia en fer-ho pel passeig és per poder fer, per exemple, una de les coses que es plantejava fer una bicicletada. Justament amb el tema del carril bici que es farà aquest any, que ja s'executarà aquest any, era una manera de provar molt bé, en una situació de molt de trànsit, com funcionava. Però ja, com repeteixo, no hi havia cap moment en què ens poguéssim posar d'acord ni en cap alternativa. L'alternativa de Mare Déu de Port quedava molt poc temps i necessitàvem una dinamització molt ràpida amb comerciants i amb entitats que no es podia fer. De fet, en el moment aquell va ser poc després de la reunió amb comerciants on sí que es va desencallar el tema per poder fer la mostra de comerciants a la fira de proximitat que es vol fer de comerç de proximitat. Per tant, aquest va ser el problema perquè no es va fer en el passeig de la Zona Franca. No perquè ens n'oblidéssim, sinó el contrari. Era primera opció i vam tenir una sèrie de problemàtiques que no vam saber resoldre en aquell moment i que ens va fer optar per una altra zona, però que va quedar pendent per l'any que ve preparar-ho amb temps suficient com per poder buscar alternatives a tota aquesta situació. Perdona, les altres dues respostes. Amb el tema de la bústia ciutadana i la caixa de llum, doncs mirarem a veure per què no es pot arreglar definitivament, perquè ho hem comentat alguna vegada. Llavors, si realment fan una acció, una actuació allà, veure el per què no l'arreglen definitivament. Quant al llou i les fletxes, dic que s'està plantejant, estem preparant una proposta que ja en altres districtes ja han tirat endavant com a mesura de govern per fer un cens de tots aquests símbols i executar la seva retirada, però s'ha de parlar amb la comunitat de propietaris i amb els propietaris dels edificis on hi ha aquests símbols i aleshores doncs, retirar-los. Però primer s'ha de fer el cens i parlar, ja et dic, en un altre districte, Nou Barris, concretament s'ha fet una mesura de govern en aquest sentit i nosaltres continuarem aquesta manera de fer al districte. Aquesta proposta la portarem al districte. Molt bé, doncs entenem que aquest primer torn està respost. Passem a les següents paraules. Citaré 5 persones i en aquest ordre s'hi poden anar intervenint. El Jaume Laiola, Jordi Clausell, Àngel Calderé, Griselda Manejas i Concepció Pérez Solera. Si pot passar el senyor Jaume Laiola, sisplau. Bona tarda a tothom. He vingut aquí, no sé si... He vingut moltes vegades aquí. A l'anterior legislatura, a l'anterior... En fi, moltes vegades, la majoria de vegades he perdut el temps. Però, bueno, insisteixo. Resulta que nosaltres demanem que es lliuri còpia d'una sonografia practicada en un balcó. Perdoni, es pot posar més a prop del micro perquè sí, l'escoltem sí, tothom? Sí, sí, sí. A veure si... Sense por, exacte. D'acord. En un balcó que van cedir per tal fi, per fer una sonografia. Per fer una sonografia. Ara bé, es van entregar un informe fet a mida. La veritat, nosaltres no dubtem d'aquest informe. Potser la sonografia anterior estava malament. Ara, nosaltres també, lògicament, hem fet sonografies i, lògicament, ens dona un rat de resultat. Llavors, en l'anterior audiència vaig dir que això seria qüestió de tractar-ho en el nou govern, ja que, si no, tindríem que anar als tribunals. Bé, que la qüestió al final tindrà aquesta. Bé, nosaltres tenim uns resultats que resulta que són d'empreses homologades per la Generalitat, que es diuen d'una manera. Sempre, de fa anys, i a més els partits polítics es van considerar que sí, els partits polítics anteriors, que hi havia molt de soroll, que es tenia que fer una sonografia, que aquesta sonografia va resultar positiva. Llavors es tindrien que vindre a l'article 31 de l'ordenança, que allò està malament i es té que fer alguna cosa. Ho retirar taules
d'aquesta placeta. O bé fer alguna cosa, fer jardins, o bé possibilitar, lògicament, que les cases fossin insonoritzades. El que no és plan, que nosaltres ho passem molt malament a l'estiu, sobretot, que no puguem dormir, que ens tinguem de traslladar a l'interior, que hi ha molts veïns que han tingut de marxar. Això és lamentable. És lamentable en un país civilitzat. Llavors, clar, diuen que han fet, pues no sé, un informe. És com si haguessin fet un informe, mirin, del Polo Norte i haguessin dit que no fa fred allí. Fantàstic. Nosaltres això no us ho creiem, que la plaça d'Osca, per favor, que jo sempre he invitat qui volgués vindre a casa meva o a casa d'alguns veïns a comprovar-ho en directe, perquè allí rebassa, els decibelis rebassen, per regla general cada dia ja, inclús en hivern. A final de setmana no diguem, i a l'estiu és el colmo. Rebassa en 10, en 15 decibelis, en una habitació que ja sabem que tindria que ser de 30. A més, ara s'han practicat unes altres sonografies i rebassa els 70 decibelis a les façanes. Jo els tinc. Si volem, compaginem, a veure el que han fet vostès i el que hem fet nosaltres. Abans d'anar, doncs, lògicament, a un altre lloc, que es donguin la raó o els donguin a vostè. Perquè el cuento aquest està durant moltíssim. Fa 2 anys van trigar 7 mesos en entregar-se l'última sonografia. L'última sonografia, no precisament aquest informe, que la veritat és molt estrany, que únicament l'han fet a mida per dir que no passava res. Que han tingut, com diríem, el sistema de qualitat, diguem-ho així, el sistema de qualitat, perquè és tan irònic de dir que no hi ha soroll a la plaça d'Osca. I el soroll no és provocat, lògicament, ni per terrasses ni per bars. Quan els bars es posen allí, la gent es posa a cridar a sota els balcons a les 3 del matí. Escolta, i és una vergonya perquè nosaltres truquem a la Guàrdia Urbana i no apareixen. I així ens estem en plan continu. I el que vulgui vindre, que vingui directament i ho pot comprovar-ho. No fa falta més, això. Això no és una cosa metamorfòsica, estranya i així. Ho poden comprovar-ho i es pot veure. El que és una vergonya és que continuï en aquest cuento així. Espero que, a veure si per bé ho arreglen d'una punyetera vegada. Moltes gràcies. Gràcies al senyor Jordi Clausell. Hola, bona tarda. Parlo en nom de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs. Bueno, si miréssim una mica les actes de l'anterior mandat i les que portem d'aquest, sembla allò del dia de la marmota. És a dir, estem parlant de temes de l'anterior mandat que es tornen a repetir i encara no es solventen. És evident que es porten molts pocs mesos, però la preocupació comença a tindre lloc a nivell, almenys, de la meva associació de veïns. Fa 2 mesos vam fer l'última audiència pública. Aquest divendres passat vam rebre la resposta dels temes que havíem tractat. La veritat és que suposo que ens vam explicar malament o que la resposta s'ha fet una mica d'ofici per cobrir l'expedient. Quan ahir ho parlàvem a l'associació de veïns, clar, sobre el tema del període Hostafrancs, nosaltres el que ens vam queixar, que ens enteràvem pels mitjans de comunicació i pels periodistes que ens trucaven dient que quina opinió tenia l'associació de veïns sobre el tema de, ja s'havia solventat el tema del cinema, etc, etc. Nosaltres els hi vam demanar que la informació la poguéssim tindre directa. Els hi vam demanar un calendari. Els hi vam dir, si no recordo malament, i en tot cas suposo que això es gravarà, és a dir, que deu estar posat. Els hi vam demanar que es comencés a parlar de l'equipament que ha d'anar allà a l'apertura del carrer Diputació i, a més, quina possibilitat hi havia que els habitatges que estan afectats d'expropiació i que no es farà el projecte es desafectin. Això era en quant al tema del període Hostafrancs. En quant al tema de les terrasses, clar, ens contesten. Ja hi ha les persones que s'ocupen d'aquest tema que no compleixen la normativa. Vagin, sisplau, i això que ara la temperatura permet de que la gent estigui més a dins que a fora.
però, escolti'm, aviam, el que primer que voldríem preguntar des de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, nosaltres sols simplement vam dir facin complir la normativa d'ocupació de via pública. Bueno, la pregunta pot ser més concreta seria quants expedients han fet des del mes de juny fins ara i quants inspectors hi han fent complir la normativa. Aviam, això és molt concret i aleshores aviam si ens poden contestar això. En quant a l'incivisme a les places, això és un tema que és evident que no és d'aquest govern, o sigui, això ho tenim claríssim. Però clar, que ens contesti que hi hagi gent treballant d'educadors de carrer, perfecte. És a dir, però com vostès saben, els veïns continuen trucant a Guàrdia Urbana i som conscients que s'ha fet algunes actuacions dient que hi ha aquests problemes. Plaça Joan Pelegrí, plaça Joan Corrades, etc etc. La pregunta concreta seria quants educadors de carrers estan treballant, quantes hores, i si realment estan fent això, com és que no es posen en contacte, almenys amb l'Associació de Veïns, que els hi podrien almenys transmetre el que els veïns venen a queixar-se a la nostra entitat. Amb el tema de la, nosaltres vam demanar que es fes una comissió o Consell de Prevenció i Seguretat amb els problemes que hi havien. Ens diuen que això pot anar dins de la comissió de seguiment per no, del Consell de Barri per no duplicitar reunions. A nosaltres ens sembla bé, és a dir, que aquí el tema és que es facin les coses. Ens sembla bé. El que també ens sobta és que, clar, paral·lelament que es diuen que no fem masses reunions, que no fem masses consells, ens convoquen amb un consell el proper dilluns, un consell nou, que és el d'urbanisme i d'habitatge. Sincerament, clar, això no sé si és massa lògic per el plantejament que diuen. No estem en contra dels consells, però vostès saben que les normes reguladores de participació s'han de canviar. Vostès saben que tothom, el moviment associatiu, els grups polítics, sempre s'està dient que hi ha molts òrgans de participació i que no són massa efectius. Clar, si ara es van creant nous òrgans de participació, no sabem exactament i que hi participarem i que, com sempre, estarem aquí. Ja per acabar, ahir ens van vindre uns veïns parlant de la plaça Ramon Aramon. Sembla ser que la porta del parc que dona al carrer Miri Gerabert es va treure fa uns 15 dies. Ho han reclamat, aviam què passa, no se'ls ha donat contesta. I després ens diuen també que hi ha la palmera del parc, que no sabem si animals de quatre potes o dues potes han descalçat la palmera de la part de baix i es veuen les arrels. Segons diuen els veïns, això pot comportar algun perill. Sisplau, mirin-s'ho i ja està. Ja per acabar, des de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs sí que volíem transmetre una cosa. Nosaltres, quan escoltem això de que es governarà obeint, ens sembla molt bé. Però no demanem tant. Demanem que governin escoltant-se com a mínim. I això ho diem perquè, clar, ens han anul·lat una reunió que teníem amb el regidor 3 vegades. Ara tenim un dia d'aquests. Des del mes de juny que vam demanar aquesta reunió. Bueno, no demanem que governin obeint-se, sinó que simplement que ens escoltin. I ja desitjar bones festes i bon any nou a tothom. Gràcies. Doncs gràcies al senyor Àngel Calderé. Hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. A veure, jo sé molt concret i penso fins i tot que potser el que vinc a parlar aquí és algú que tampoc és massa important per tot el que estic escoltant aquí ara. Vinc a parlar únicament de la comunitat de propietaris de Gran Via 305-311, donat quan es van fer l'ampliació de la parada d'autobusos de la vorera en sentit muntanya, es va ampliar i el tros de Gran Via entre el carrer Sant Roc i el carrer Farrell, allò és un cap d'ampolla que és molt difícil per poder incorporar-se a la Gran Via. Nosaltres en un moment ja vam solucionar un problema que teníem de dos guals per entrar, doncs ho van solucionar, ens va costar treure un arbre, tindreu que pagar-ho, però gràcies a Déu va solucionar. Però vam demanar, sisplau, si ens podíem col·locar un mirall davant de la sortida,
a l'espai que queda entre el carril dels autobusos i el que és el lateral per incorporar-nos. Ens van dir que farien una actuació. Aquella actuació va consistir en una parada que hi havia per minusvàlid passar a la pandreta. Allò no ens soluciona res perquè nosaltres el problema el tenim de la gent que ve de la part esquerra, que ve, diguéssim, de la plaça d'Espanya. La part dreta no ens fa res. Van deixar els contenedors de la brossa, van fer tres o quatre parades de moto deixant un espai lliure amb molta pressa, que els vam dir, espereu que nosaltres fem l'obra dels 8 metres per a fer el gual i cabran més motos. No es van esperar, van fer aquesta actuació i ens van dir que el mirall no el podien posar perquè primer el mirall portava confusió, no se sabia moltes vegades com interpretar, no ho entenem, perquè per tota la zona hi ha miralls col·locats, miralls parabòlics. A les autopistes, a les autovies també ens ensenyen a nosaltres a interpretar i de fet quan estem conduint estem constantment mirant les retrovisors com funcionen. I la segona part ens deien que podia obstaculitzar el vianant. No era, nosaltres amb aquesta resposta li vam dir, bueno, si considereu un passeig de vianant als 40-60 centímetres que poden haver on estan col·locades les faroles entre la separació del carril dels busos i el lateral, poseu-vos en bancs i nosaltres passejarem per aquí. I llavors que la Guàrdia Urbana no ens digui que no podem passar per aquí. Bueno, i m'he insistit com tres vegades, hem fet fotografies, jo he acompanyat les distàncies i fins al moment no tenim cap resposta. L'única que demanem és que vingui el tècnic, que realment, així és com va vindre un, per veure realment d'unificar els dos guals, i ho vam comentar in situ i es va donar compte i vam fer-ho perquè a més conseqüència nosaltres estàvem pagant més igual del que teníem, amb el qual ja per aquesta part ja ens ho teníem que donar. Allò va quedar solucionat i perfecte. Però home, que vingui ara la persona que diu que realment no es necessita ningú mirall parabòlic per sortir, quan tenim tres parades de cotxes, o sigui, de cotxes de motos, i al costat els 4 o 5 contenidors de brossa. Allà no es veu res. Després del carrer Sant Germán han fet un intermitent perquè la gent no pari massa i llavors, bueno, tens que quedar-te allà fins que canvia tot el disc. Estem igual com si tinguéssim una casa. Demanem, sisplau, que vingui algú allà i que vegi realment quin problema hi ha de posar un mirall allà davant amb aquest tros que ningú passeja i que digui si realment es necessita o no. Nosaltres, gustosos, la comunitat li deixarem les claus i que entri amb el cotxe i que surti. Tenint en compte que quan t'incorpores del lateral tens el carril de la Gran Via, que tots coneixen que és doble, en aquell sentit, tens terrasses i et queda un espai de no sé com fer-ho. I sobre la brossa, fa un any que ho estem reivindicant, no ho sé si és allò que dient o així, però almenys em van dir, presenta't allà i digu, i és el que estic fent. He fet la instància i he acompanyat els documents i les fotografies. I el que demano, sisplau, que vingui algú, que ens truqui i parlem amb el lloc que és el que passa allà. Només era això. Gràcies. Doncs gràcies. La senyora Griselda Manejas. Hola, bona tarda. Jo sóc veïna de la zona de Badal, el rectangle que queda entre Badal i Riera Blanca i carrer de Sants i Antoni Campmany. I tinc dos temes que m'interessen. Un és que en teoria estem molt a prop de la plaça de Sants, de l'estació de ferrocarril, a prop de Can Batlló, estem a prop de tot arreu però no tenim com anar-hi. Vull dir, si vas amb una bossa que pesa o tens un peu trencat, vull dir, anar al cap de Numància costa bastant. Perquè si vas amb metro has de fer un transbord, has de caminar molt. I per gent gran o gent que no pot és molt difícil. Jo fa temps que penso que necessitem un bus barri. Hi ha un bus que va a Numància, però va per una zona i tota la zona aquesta que jo he dit, d'aquest rectangle, allà quedem abandonats. Tenim un autobús a Badal que és el 70, però que els dies de festa tampoc funciona. Vull dir, estem molt limitats i necessitaríem un bus barri però amb urgència i a més que funcionés els dies de festa, perquè els dies festius també ens movem la gent i és important. Potser no cal un bus gran, podria ser un minibús, però penso que és molt, molt important per la nostra zona. L'altre tema és la neteja o la brutícia. Aquesta zona, si vostès passegen per allà,
doncs fa fàstic. La gent ara, hi ha molta gent que recull les caques dels gossos, però els pipis es queden. Mires per terra, hi ha pipis per tot arreu, fa pudor, és brut, hi ha borilles per terra, al costat dels containers, ple de porqueria per fora. Vull dir, a mi em consta que netegen. Jo ara no, al dematí no ho veig, però jo abans veia els cotxes aquests de l'Ajuntament que netegen i veig que escombren, però la gent és bruta. Doncs si som bruts, haurem de fer alguna cosa. No m'agrada donar idees, però si s'ha de multar, doncs que es multi. Si s'ha de fer una campanya perquè la gent aprengui, que n'aprenguin. A mi em diuen trencar en la cara perquè els hi dic, tiriu allà, no ho tiri terra. Però clar, hem de fer alguna cosa. Jo em penso que és molt important fer campanya. Com sigui, s'ha de fer campanya. Que es posin més pipicants i els que tenen gos, doncs que vagin també amb una ampolleta d'aigua, amb sotal o amb lleixiu, i que ho tirin, perquè les cantonades fan fàstic. Les cantonades i totes les voreres. Jo els convido a que passegin per aquesta zona. Facin un passeig per carrer Escandi, des de Sants fins a baix, i veuran el que hi ha. És una porqueria contínua. Aviam si es pot fer alguna cosa. Ja sé que no es farà ràpid, però almenys intenti-ho. Jo insistiré. Gràcies. Gràcies. La senyora Concepció Pérez. Molt bona nit a tothom. El primer, faré un petit incís, em disculparan, perquè com que no m'he afegit al final dels temes, del tema una mica monogràfic d'aquí, però l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, jo ara en aquest moment parlo en nom de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, està d'acord amb el projecte que ja s'havia consensuat i acordat sobre la urbanització i l'entorn i el cobriment de les vies. Però veient la situació, pensem que podria fer-se una consulta democràtica amb tot el veïnat. Ara ja, aquest és uns temes que ja tracto com a veïna. A veure, he rebut les respostes, gràcies, moltes gràcies. N'hi ha una que encara que jo no em devia explicar bé, perquè era la que feia referència a les targetes aquella dels pàrquings de la gent que som usuaris, però això ja ho he resolt, perquè he pogut trucar directament a BCM i m'han donat una resposta. Després no em vull allargar amb això perquè és una cosa molt puntual. Després voldria comentar una cosa. L'altre dia, fa 15 dies, vam tenir reunions simultànies. A part de tot el que ha dit el Jordi Clausell, de que sisplau els calendaris i tot això que respectin perquè els veïns, que no se simultanegin reunions perquè els veïns no són molta gent i de vegades t'agradaria anar, hi havia una comissió i després, amb mitja hora de diferència, hi havia el tema de participació del tema que és ja la tercera participació que fem amb 10 anys i em sembla que hem fet 12 reunions sobre el mateix tema de modificacions. Tenim documentació suficient, sisplau, comencin a fer feina, perquè l'altre dia vam estar tota la... És que hem anat, miri, jo he fet, les he comptades, amb l'últim mandat dels socialistes vam fer 5 reunions per fer com un dossier. Amb el mandat de l'anterior vam fer 3 reunions, 8, i ara a l'inici aquest una, 9 reunions ja teníem documentació. Vull dir que en aquestes ha sortit arranjament de carrers, etc. Vull dir que això ja, jo crec que ja podríem tirar milles. En els espais de participació va sortir un comentari que estava en una de les comissions i això molt ràpid. En les comissions, tant siguin audiències, comissions, els temes individuals són importants. Perquè va haver-hi com una mica de discussió que si els plantejaments individuals s'havien de... No, és important tot, perquè de vegades de solventar problemàtiques individuals fem previsió i solventem problemàtiques col·lectives.
col·lectives o solucionem. És un comentari, això. Després, l'altre dia, al plenari, es va comentar que la freqüència, no sé si ho vaig entendre malament, del 109 s'havia reduït a una espera de 17 minuts. Pot ser que ho escoltés bé. Dirigeixo a vostè, senyora Pérez, perquè em sembla que ho va dir vostè. Sí. I jo crec que aquesta freqüència hauríem de mirar de que arribés als 12 minuts. El 109 fa un recorregut molt llarg. I el que no estic d'acord, tampoc amb la resposta que m'han donat, que és molt d'ofici, que el D20 també s'hauria de retocar. Potser el 50 hauríem de, però el D20 de maig a octubre, crec que la gent va a la platja, és un trajecte molt llarg, va a la Barceloneta i tot això, aquest també s'hauria de forçar que es modifiqués. Sobre el metro, no sé, no em recordo ara perquè no he trobat el que vaig dir a l'última, però no sé si els hi vaig dir que en el tema de la seguretat del metro, ara quan et passa alguna cosa que se't fa malbé algun bitllet o alguna emergència d'aquestes, hi ha poc personal. Abans estaven a una distància d'una estació i ara caldria comprovar-ho perquè per les averiguacions que vaig fer, perquè he preguntat a dos o tres llocs, sembla ser que l'empleat es troba a tres estacions i això t'estàs esperant allà una bona estona. I això amb un tema d'auxili o alguna cosa d'aquestes, hi ha estacions que estan estona i estona sense ningú. Després m'han contestat una cosa i pensem que potser dono una idea de que hauríem de retomar una comissió d'ADIF, l'Ajuntament i les associacions pel tema de la plaça dels Països Catalans i de l'arranjament i tot aquest tema, perquè si treuen els ventiladors, bueno, i no, ens quedarà allò, potser i hauríem, potser hauríem d'iniciar, retomar aquí. No tinc res més. Bones festes a tothom, bon any, ganes i ànims. Doncs moltes mercès. Li passo la paraula al regidor. Senyor? Concepció Pérez. Ah, no. Vale, contestes. Sí. La qüestió de la mobilitat, en tot cas, li deixaré a l'Ester, o si vols contestar a l'Ester, o... Bueno, faig... Vale. A veure, la primera intervenció del Jaume Loyola sobre l'informe, clar, jo el que li puc explicar és que és un informe del Departament de Qualitat de l'Ajuntament. La sometria és la que és, vull dir, és una dada com objectiva. Jo no sé les dades que té vostè, però en tot cas, més enllà d'aquesta qüestió en concret, el més important és que en relació a la plaça Osca vam acordar fer una ordenació singular i, per tant, que els veïns afectats, no només vostè, sinó la resta de veïns i veïnes de la plaça Osca puguin decidir exactament pues, el futur de la plaça, dels usos, no? Perquè ens consta pues, que aquí també, com en altres situacions, hi ha posicions que no són de consens, vull dir que hi ha posicions confrontades. També jo recordo que, no sé, jo crec que era vostè mateix, que en el Consell de Barri també va plantejar aquesta qüestió i em sembla que li va respondre en el seu moment, no sé si algú de vosaltres em sembla que li va respondre, en tot cas passaria després la paraula per si algú vol complementar el que estic dient. En relació a la segona intervenció que tinc apuntada aquí del senyor Clausell de l'Associació d'Hostafrancs, l'informo les dades que tinc jo i les altres, les que no tingui, li hauré d'informar per escrit. Nosaltres ara mateix en el districte tenim 4 agents cívics i tenim 2 educadors, doncs, que fan jornada completa, matí i tarda. Els expedients, no, evidentment no tinc el número aquí d'expedients que s'han obert, però si té interès en saber la xifra, li podem averiguar i li donarem.
en relació, vostè ha dit diverses coses, com normalment sempre quan intervé treu una bateria de qüestions i a vegades a mi em costa seguir-lo perquè sempre té moltes qüestions i no sé, la resposta no l'he vist, la que li van fer per escrit, pel que diu vostè no era exactament, no es responia exactament a tot el que vostè plantejava, em sap greu. En tot cas, sobre la qüestió del PER i d'Hostafrancs, doncs, n'hem parlat també al Consell de Barri, vostè mateix va plantejar el tema, li vaig donar la informació que teníem. Només dir-li, com van dir en aquell moment, em sembla recordar que faríem una sessió monogràfica amb els veïns i veïnes per tractar aquest tema i valorar les possibles alternatives que tenim, i aquesta reunió està prevista fer-la cap a finals de gener. Ara mateix no tinc la data concreta, diria que ja està convocada, però en tot cas li podem donar per escrit, li podem dir exactament quina data serà on abordarem aquesta qüestió. Per tant, no voldria abundar més en aquest tema. Sobre el tema de la prevenció d'infraccions, vostè sap que hi ha una taula de policia administrativa al districte i s'actua des d'allà i amb el resultat, vostè mateix ha dit que hi ha problemes de civisme que no són d'aquest mandat, sinó que venen de lluny, de sempre, em sembla que ha dit. Doncs nosaltres som conscients de que és difícil resoldre problemes que venen de sempre, no? Plaça Joan Pelegrí, Joan Corrades, li vam dir en el seu dia, no li puc dir res més que el que li vaig dir no fa més que, crec, un parell de setmanes. Tenim a tots els dispositius del districte que està al nostre servei treballant per limitar al màxim aquests comportaments incívics. Però una situació perfecta sempre serà molt difícil aconseguir-la. No sé si tenia més qüestions de vostè, no sé, en tot cas, si després que respongui algú altre, perquè jo he apuntat aquestes, el tema del civisme, i sempre, ja li dic, amb vostè sempre em deixo temes perquè em planteja molts. La qüestió de la tercera intervenció, el que em deia ara el gerent és que és una qüestió molt tècnica, que està plantejada per escrit i que tenim la resposta mig feta per escrit, per tant, dir-li que ja li remetrem la resposta, la qüestió del mirall dels aparcaments privats. Què més? Ah, sí, vostè, el senyor Clausell, també plantejava el tema del Consell d'Urbanisme, que és un consell que ja existia, i nosaltres pensem que les normes de regulació de la participació s'han de canviar. Però perquè això succeeixi ho haurem de passar pel ple del districte i després per ple de l'Ajuntament, no és algo immediat. Després tinc aquí apuntat la quarta intervenció de la senyora Gisela Manéjar, disculpi, que plantejava el tema del transport, de la reivindicació d'un bus de barri. Aquí jo crec que això és una qüestió que s'ha d'abordar en el pla de mobilitat, on s'estan remodelant, s'estan revisant totes les trajectes, perquè no només és aquesta deficiència, sinó que són moltes les que s'han anat detectant als diferents barris, i per tant hi ha un espai que l'invito a participar-hi. En tot cas, recollim ja la petició, per si no vol participar-hi, però és el Consell de Mobilitat, que sí que la data en aquest cas sí que la tenim, que és el 14 de gener. Tenim les seves dades, en tot cas, si vol, li comunicarem perquè pugui venir, si no ja tindrem en compte la seva petició. És un consell sectorial que tracta el tema precisament de mobilitat i dels trajectes per veure quines deficiències hi ha i com podem millorar. I sobre la qüestió de la neteja que vostè diu, doncs, aquí l'únic que podem fer és prendre nota i avisar els serveis de neteja perquè siguin més curosos en la mesura del possible. Sobre la cinquena qüestió plantejada, sobre la senyora Concepció Pérez, que vostè, jo tinc aquí l'anterior cop, va plantejar 7 qüestions, veig que li vam respondre a totes, però vostè plantejava que hi havia alguna que no estava molt clara, i sobre la freqüència d'autobusos, en tot cas la respondrà l'Ester, i sobre la necessitat de crear una comissió amb Adif sobre el tema dels Països Catalans, que l'hem parlat molts cops, a la comissió de barri, diverses comissions de barri, és un tema que
que hem pogut detectar que preocupa i no sé si alguns dels altres membres de govern volen opinar sobre aquesta comissió, em sembla una bona proposta, podem pensar en crear-la, és una comissió més, en tenim ja moltes, ja no ve d'aquí, però no sé, en tot cas els hi passo la paraula a la resta de membres del govern per si volen afegir alguna cosa. Amb el tema de mobilitat, doncs, com ha dit el regidor, el dia 14 de gener es convocarà el Consell Sectorial de Mobilitat del districte. Ho dic i remarco que és del districte perquè primer hi ha una taula de mobilitat de la Marina el dia 11 i és un altre tema, no? En aquest Consell Sectorial de districte s'abordarà un pla de mobilitat de districte. I aleshores, doncs, com ha dit ell, la convocarem per si vol venir. De tota manera, serà un consens sectorial on abordarem totes les propostes de millora del transport que se'ns han plantejat fins ara, que nosaltres també veiem, i que, per tant, pot implicar modificacions en els trajectes, inclús demanar un bus de barri, alternatives que hi puguin haver. Seran uns consens sectorials com molts grups de treball, perquè s'haurà de treballar com ens afecta la mobilitat i quina mobilitat, com l'hem de modificar perquè sigui realment una bona mobilitat en tot el districte. A la freqüència del 109, si a vostè li sembla encara molt els 17 minuts, els anys que hem estat tenint un 109 que passava cada 31-32 minuts a la Marina i a Font de la Gualla, doncs allò li semblava una eternitat. Per tant, no és òptim, no estem contents amb haver rebaixat un quart d'hora, però sí que realment és una rebaixa important. A més, s'està consolidant. Igual que vaig dir en el seu moment que aquesta rebaixa d'un quart d'hora en l'interval de pas era molt, a vegades no era constant, els matins passava bé i després, segons quines hores de la tarda, doncs ja tornaven als horaris anteriors, en aquests moments sembla ser que es consolida. Està clar que el nostre objectiu no és quedar-nos amb els 17, sinó que si els busos de la ciutat són a 10 minuts com a molt, siguin a 10 minuts. No volem res més que les freqüències que tenen a la ciutat. Això portarà temps, és veritat, però per això també tenim els veïns i veïnes de la Marina que estan donant molta canya i que justament per això la taula de mobilitat també imposaran aquest objectiu. En quant al D20, doncs li comento el mateix, a la taula del Consell de Mobilitat del districte parlarem d'aquests problemes que hi poden haver-hi amb usos que potser necessiten un cotxe més durant, o en quins moments es necessita, o si el trajecte s'ha de modificar o no s'ha de modificar, o com es pot solventar les propostes que ens estan, les queixes que ens estan fent arribar, de quina manera es poden solventar per tenir una mobilitat adequada a les nostres necessitats. La seguretat del metro, que també plantejava, vull dir, aquí sí que li haig de dir que no sé exactament com funciona, ni molt menys, a la Marina no tenim metro i per tant ens costa molt de saber les coses aquestes, però que em comprometo a mirar-ho i a poder-li donar una resposta. Bé, doncs passem al darrer torn. Tindríem senyora Graham Thompson, Sergi Gázquez, Cristina Martín, Carmen Lobarías i Alfredo Martínez. Per aquest ordre, senyor Graham Thompson. Buenas tardes, señor regidor. Hablo en representación de un grupo de voluntarios de la protección felina de Sants, de varias asociaciones, sobre una compañera fallecida nuestra, Swanshe Schnare. Swanshe era una vecina de Poble Sec, muy conocida en el bienestar felino de Barcelona, y murió en mayo de un infarto en su cama y no se descubrió hasta después de una semana. La recogida de sus gatos era un desastre.
La OPAP, la Oficina de Protección Animal de Barcelona, dejó 4 gatos atrás. Saltó la alarma cuando un gato saltó desde el balcón de la planta cuarta a su muerte. Los 3 supervivientes se sacrificaron por motivos humanitarios. Y a pesar de que una asociación instrumental en su rescate quería cuidarles. Y de los 24 gatos que Swanshi cuidaba, 14 se sacrificaron por motivos de salud. Y surgió una acusación de brecha de sacrificio cero de gatos sanos. Y la OPAP respondió con una carta publicada en el periódico para rechazar la acusación y ningún problema, porque no sabemos de ningún fundamento de esta acusación. El problema son las palabras siguientes de la carta. Al tratarse de un domicilio en condiciones higiénicas y de salubridad muy malas, donde había muerto una persona que convivía con un gran número de gatos, ninguno de ellos debidamente identificado. Usted, señor regidor, puede explicarme la necesidad de estas palabras para refutar la acusación hecha, porque su compañera, la regidora Janet Sanz de la OPAP, no puede. Sin casas de acogida, el refugio municipal se va a desplomar. El piso de Swanshee sirvió durante 11 años de voluntariado, de refugio como refugio y hospital de gatos abandonados y enfermos. A través de su asociación Gats Urbans, dio un montón de gatos en adopción con contrato y todos debidamente identificados con chip. Swanshee merecía reconocimiento del ayuntamiento, no este insulto a su memoria. Lanzamos una petición para protestar esto, todavía su colega Janet Sanz no ha contestado. Escribimos 2 veces a todos los partidos del Consejo Municipal y del Distrito. Solo un partido se interesó, Esquerra Republicana. Una cuestión fundamental de la decencia humana en la administración pública, y solo un partido se interesó. Y todavía su colega no ha contestado. Señor regidor, es una norma de la convivencia civilizada que no insultemos a los muertos. Sea diferente si alguien era un tirano, pero Swanshee no era una tirana. Era una señora que cuidaba a gatos de la calle. Señor regidor, le presento la petición. Esperamos que le interese. Muchas gracias. Passem al senyor Sergi Gázquez. Benvolgut regidor, consellers i companys del districte. Bona tarda. Senyor regidor, encara tenim una reunió pendent amb vostè després de 2 aplaçaments. Esperem que la tercera sigui la bala vençuda. També esperem que ens dediquin més de 10 minuts, no com els hi ha passat a moltes altres entitats. També ens agradaria veure'l pel barri de tant en tant i poder parlar in situ dels problemes del poble sec. Parlant de la consellera del barri, encara és l'hora que ens demani una reunió per parlar de temes de barri, cosa inaudita en anteriors legislatures i que és funció primordial d'aquest càrrec. Per l'altre costat, tenim la sensació, esperem que equivocada totalment,
que des del districte no es governa per tots els veïns i veïnes i que certs col·lectius tenen avantatge respecte a alguns altres. A continuació, li comentem els problemes que hem detectat i que ens hagués agradat parlar-ho personalment amb vostè o amb la consellera del barri. Segueix el problema de rates al mirador del Poble Sec i al Parc de la Primavera. No creiem que el problema de Blai es soluciona amb mesures d'horaris i número de taules. És necessari que aquest pla vagi acompanyat d'algú, inspectors o guarda urbana que ho controli. Del carrer Blai cap amunt es necessita més neteja. També s'hauria de fer quelcom amb els tacs, ja que com totes les persianes dels comerços estan plenes, han començat a pintar les parets. Això és una despesa pel veí de la comunitat i la gent no està per despeses extres. En relació a l'elecció del vicepresident i els membres del Consell Ciutadà del districte, demanem que els veïns i veïnes puguin votar, ja que si no, a més de poc democràtic, els càrrecs queden en mans dels mateixos any rere any. El Poble Sec és un cas clar d'aquest fet. Volem demanar que davant l'agressiva política neoliberal que aplica el govern ara en funcions de la Generalitat de Catalunya vers el col·lectiu de persones amb discapacitat en temes com a concerts amb les entitats en condicions sota mínims i deixar la porta oberta a l'empresa privada en temes com el copagament que castiga les persones amb discapacitat, requerim a l'Ajuntament una acció clara com a ciutat en contra d'aquesta política. Com a Unió, demanem que el pla d'usos segueixi endavant i no s'aturi, ja que el procés de participació va ser ampli i obert en la darrera legislatura. En relació al paral·lel, la Unió és del parer que el pla dels extrems originals era millor i menys costós que l'alternativa que s'ha presentat. També seria transparent que futurs projectes ho portessin altres empreses i no sempre raons públiques. La Guàrdia Urbana ni se la veu com abans ni ja se l'espera. La nit, que és un greu problema, actualment està pitjor que mesos enrere. Un altre problema greu són les defecacions de gossos. El barri n'està ple. El carrer Piqué necessita una reforma, especialment la redistribució de l'arbrat per ampliar les voreres i millorar-ne el paviment. S'haurien de podar els arbres, ja que les branques d'aquests entren en alguns habitatges. Gràcies per la seva atenció. Doncs gràcies. La següent paraula és per la senyora Cristina Martín. Hola, bona tarda. M'ho porto escrit per no dispersar-me massa. Abans que res em voldria presentar, jo sóc Cristina Martín, presidenta de l'Associació de Veïns del carrer Joan Güell i Rodalies. Crec que ja molts de vosaltres em coneixeu perquè fa temps que volto per aquí, però em voldria presentar el nou consistori, que sembla que no tingui cap interès en conèixer la meva associació. Això ho dic perquè quan el mes de juny es va elegir, nosaltres al mes de juliol vam demanar una reunió amb el nou regidor per presentar-nos i poder parlar dels, diguem, problemes del nostre barri. Al mes de setembre ens van convidar amb una reunió per al dia 14 a les 4 de la tarda amb el nou regidor. Bueno, estàvem contents i a aquesta hora vam deixar la nostra feina i vam vindre al districte. Jo, sorpresa, a les 4 i mitja i sense demanar ni disculpes per el retard, va arribar el gerent, el conseller tècnic, la consellera d'Urbanisme i el cap de projectes del districte. Em vaig quedar molt sorpresa quan el senyor gerent, i amb un to de si vols fem la reunió i si no marxem, perquè el regidor té molts càrrecs i no pot atendre a tothom. Evidentment, després d'haver perdut bastant temps, vam dir, bueno, doncs seguim amb la reunió, i vam començar a parlar de les obres de Can Mantega, les famoses obres de Can Mantega. Se'ns va comunicar la data de començament. La data de començament i sense entrar en detalls de la problemàtica del projecte, vam començar, penso, tanta gent per comunicar una data de començament d'obra. Bueno, deixem-ho. El projecte és de data del desembre del 2014. A totes les reunions que hem tingut, consells de barri, l'associació sempre ha posat de manifest que aquest projecte no s'ajustava a les directrius del procés participatiu realitzat el 2009 amb la recollida de més de 2.000 signatures de veïns i entitats. Arrel de les nostres queixes hem tingut 5 reunions amb els tècnics del districte, de l'equip redactor del projecte i de l'empresa que realitza les obres. En aquests moments en què es treballa a bon ritme, podem constatar que l'obra realitzada segueix fielment el projecte del desembre del 2014.
Penso, per què serveixen els projectes participatius, els consells de barri, les reunions amb els tècnics? Bueno, per perdre el temps, evidentment. Estem rebent les queixes de veïns en què les obres no s'ajusten al que es va votar en el seu moment. I, bueno, no sé, jo, com a presidenta d'una associació i com a veïna, doncs em sento malament, em sento estafada i em sento doncs molt malament. Bueno, avui no és una reunió perquè a dia d'avui encara no l'hem tingut amb el regidor. Jo pregunto, totes les associacions són iguales o hi ha diferents categories? Quan parlem de Can Mantega i diem que es faran visites conjuntes, només és la primera i després ja no en fem cap més i tirem per al dret? Bueno, jo crec que, no sé, si hi ha molta feina al consistori i el regidor no pot atendre a la gent i parlar, el que s'ha comentat aquí d'altra gent que diu que potser estaria millor dedicar 5 minuts de tant en tant als diferents barris que pertanyen al districte i tenir canvis d'opinió, potser la gent estaria més contenta. I si no es pot abarcar tanta feina, potser hi haurà algú que ho pugui fer millor. No sé, és una pregunta només. Gràcies. La senyora Carmen Laverías Navarro, sisplau. Hola, buenas tardes. Yo vengo por el pasaje Badal. Ya hace mucho tiempo que estoy en ello y todos los vecinos. Y entonces, pues bueno, esto el regidor solo me da respuestas, pero no con hechos. Yo le invitaría que viniera 6 meses a vivir allí, como todos los que estamos viviendo allí, porque no estaría 6 meses, estaría 1 mes solamente viviendo. Se está deteriorando todo cada vez más y bueno, más ya no lo puedo decir. Badal es como las Ramblas como antes, están todos con colchones, durmiendo todas las noches. Durante el día están enganchados los carros en los árboles, que los árboles son para que hagan bonito. No nos podemos sentar en la calle Badal porque realmente está hay mucha butticia por todo, botellas, latas, suciedades, nadie nos podemos sentar, ¿vale? Entonces esto ya llevamos muchísimo tiempo, casi 7 años llevamos. Entonces, bueno, nada más, simplemente esto, que me dé una respuesta, pero no me da hechos. Gracias, ¿eh? Gracias. Y para acabar, el señor Alfredo Martínez Olmo. Hola, buena noche. Bueno, jo volia parlar de 4 temes que tenen que veure amb la Rambla Badal, principalment. Bé, s'estan fent les obres d'arranjament del carrer Badal entre el carrer Canalejas i el carrer Càceres, on va estar el mercat de Sants 3 anys. Clar, s'han començat fa poc, han posat les faroles, estan posant el paviment i els botiguers estan preocupats perquè no saben quan es finalitzaran aquestes obres, tenint en compte que ara arriba Nadal i n'hi ha una quantitat de gent molt gran que li agrada passejar, però clar, el passeig està ocupat per les obres, això és impossible. També vam demanar fa temps que canviessin les palmeres que hi ha per arbres, perquè les palmeres no donen ombra, i els arbres a l'estiu almenys donen alguna cosa d'ombra, perquè allà a l'estiu, de veritat, allà és molt, molt dur aguantar allà a l'estiu, és impossible. N'hi ha bancs, però no poden seure la gent perquè fa una calor impossible d'estar allà dintre, és com un banyo turco. Vale, un altre tema important és que per la Rambla Badal, el passeig central, es pot vindre des de les Corts fins al carrer Pavia caminant per el passeig central. Quan arriba al carrer Pavia, es talla. Dius, ostres, què ha passat aquí? N'hi ha uns fitons allà i no es pot passejar per el passeig central, no es pot continuar, que és l'últim creuament que hi ha abans de les vies del tren. Jo penso que seria interessant que es pogués passar, perquè s'ha de posar per 2 passos de cebra que n'hi ha als costats i clar, no és adient, és l'únic lloc de tota la Rambla Badal que s'ha de passar per als costats, no continuar passejant per la Rambla fins a les vies del tren. També
n'hi ha un problema d'aparcament molt greu. Ja hem parlat diverses vegades, també amb el Consell de Barri, entre Pavia i Canalejas, n'hi ha normalment 40 motos aparcades, 40. Normalment no baixen de 30, a vegades 50. Clar, això fa que la gent que va passejant per allà tingui entrebancs per passar, per circular i per gaudir del passeig. I a sobre, de propina, n'hi ha 8 o 10 carros de romanesos que també estan lligats als arbres. Total, és un merder, de veritat. Ja portem una temporada bastant llarga demanant-lo, però bueno, de moment no hi ha solucions. I el quart és també recolzar aquest veí del passatge Badal número 2. El passatge Badal número 2, els veïns estan aguantant carros i carretes, com diu en castellà. Ja porten una temporada molt llarga. Amb l'últim Consell de Barri, el senyor Asens em va dir que parlaria amb la Sareb a veure si poden comprar el terreny aquell per acabar amb aquest problema. Jo voldria veure si ha fet alguna gestió i si n'hi ha alguna notícia important, perquè els veïns de veritat la rebarien molt bé, perquè la veritat és que és un tema molt dur i que ja porta molt temps. Gràcies. Bones festes. Doncs moltes gràcies i bones festes. I li passo ara la paraula al govern perquè respongui. Sí, gràcies, presidenta. La primera qüestió del senyor Graham, que fa referència... Tu sents? No sento. Ah, vale. Bueno, no tengo problema. Pues le decía que... Bueno, no le había dicho todavía nada. Lamento que usted se haya ofendido por el contenido de la carta, que yo por el otro lado no conozco, no puedo valorar. Estoy seguro que el técnico que la escribió no tenía ninguna intención de insultar a su amiga fallecida. En todo caso, lo que sí que podemos hacer nosotros es remitir su queja a la Oficina de Protección de Animales y ver cuál es la mejor respuesta, ¿no?, que se pueda, digamos, dar en este caso. Más allá de eso no le puedo decir nada más, porque no he acabado de entender alguna de las cosas que decía. En relación al señor al Sergi de Poble Sec, a veure, hem tingut molts espais de debats, més enllà, bueno, sobre el carrer Blai, que vostè ha fet menció, hi ha hagut diverses reunions en el propi Consell de Barri, o sigui, no el recordo vostè si estava en el Consell de Barri, però vull dir que espais per parlar amb mi i poder debatre de les qüestions del barri concret del Poble Sec, n'hem tingut diverses. En relació a el que diu vostè, a mi em consta que tinc una reunió amb vostè a principis de gener. No sé si li ha arribat a vostè o no, però en tot cas a mi em consta. I en tot cas, lamento, ja ho he dit sempre, bueno, d'altres ocasions, i torno a reiterar, doncs que no sempre puc estar diguem-ne en el grau de disponibilitat que alguns veïns i veïnes voldrien, i això té a veure per les circumstàncies que vostès coneixen. Jo sóc tercer tinent d'alcalde i de la ciutat, i a part del districte hi ha altres qüestions vinculades a la cultura, a moltes altres àrees que estan sota la meva àrea de diguem-ne, a la meva àrea de la tinença que haig de treballar, no? En relació al Camp Mantega, clar, passa el mateix. El tema del Camp Mantega l'hem parlat en moltes ocasions, i em sap greu, potser a vostè no li agrada la resposta, però a veure, dir-li primer que el Camp Mantega no és una obra nostra, no és un projecte nostre, ni el procés de participació que es va fer. Estem d'acord en que el procés de participació era deficient i era millorable el que es va fer, però nosaltres no vam ni redactar el procés ni vam fer el procés de participació que ha portat a l'execució d'aquestes obres sobre el carrer Mantega, i per tant es va licitar, s'ha fet ja tot l'expedient, estem en la fase d'execució d'obres. En el moment en què estem, i això ens passa en altres casos, no només en el cas de Mantega, de la plaça Mantega, tenim el marge de maniobra que tenim, que a vostè no li agrada, a nosaltres tampoc, però no podem fer, el que no farem és desmuntar i retirar totes les obres que s'han fet. El que sí que podem fer, i ho hem dit ja en molts espais, vostè diu que li agradaria reunir-se amb mi, cap problema,
però de carrer quan mantega, jo li diré el que li estic dient ara, si vostè es vol reunir amb mi, li tornaré a dir, no passa res, i com ho he dit en altres ocasions, de fet, no avui, sinó ja en tres ocasions que hem tret el tema de plaça Mantega, no sé si vostè o una altra persona, i sempre dic que el mateix, no puc dir res més, si vol em reuniré amb vostè, li tornaré a dir, cap problema. Però el marge d'actuació és el que tenim, i el que vam dir, i reitero en les altres ocasions, és que intentaríem resoldre en el marge d'actuació que tenim la fase final d'execució a partir de les queixes que els veïns estan detectant, però no tenim més marge que aquest. I en tot cas hi ha una comissió de seguiment que l'animo a participar i precisament per poder fer el seguiment d'aquest marge d'actuació que tenim. En tot cas, li respondrà més complementàriament a Maria. Maria, si ara vols complementar el que estic dient, acabo molt ràpidament per donar pas als altres membres del govern. La qüestió dels terrenys de Sareb, també em veig obligat a dir el mateix. I entenc que els temps de les persones que viuen aquestes problemàtiques són, bueno, pues ho viuen d'una forma pues molt intensa, no? Jo el que vaig dir en el seu dia és que aquí es necessitava una autorització judicial, hi ha uns tràmits, i el que vaig proposar en el Consell de Barri també, i també en una altra audiència pública, és un tema que hem tractat també diverses vegades, és intentar buscar una solució que sigui més definitiva, perquè no ens serveix de res la situació ara en què estan d'autoconstrucció en aquest terreny on hi viuen aquestes famílies que vostè diu de romanesos, no serveix de res si els fem fora, si no es troba una solució en aquest terreny, que per altra banda no és un terreny de propietat municipal, és un terreny privat de Sareb. El que nosaltres vam dir que faríem i ho estem fent és obrir un expedient contra Sareb, perquè entenem que és una obligació seva el manteniment d'aquell espai que està creant aquest malestar en els veïns, i per tant estàvem, bueno, en aquesta fase d'obertura d'expedient per sancionar per el que és una obligació que estan incomplint. Però ja li dic que no és un espai de propietat municipal, i el que els hi vaig dir en el Consell de Barri, que en van parlar també sobre aquesta qüestió, és que pensessin els veïns quina solució volien, ja que la Sareb no està solucionant el problema, quina solució estan pensant els veïns per a aquest espai. Igual la qüestió seria que ocupessin els propis veïns, que li donessin un ús, però el que jo els deia és que si es feia el desallotjament, era molt probable que es tornessin a instal·lar famílies de romanesos al cap de poc temps. Per tant, el que els deia era, pensin en vostès, nosaltres podem participar-hi si volen, una solució en aquest espai, i veiem la viabilitat, perquè com els dic, no és un equipament, no és un espai de propietat municipal. En relació a... S'ha plantejat també una altra qüestió, l'altre terreny de Sareb. Jo ara recordo que vaig dir que ho estudiaríem, però no sé en quina fase està. Si hi ha algun altre membre del govern que té informació al respecte, doncs li agrairia que ho digués. En tot cas, li passo primer la paraula a Maria i després a la resta de membres del govern per si poden complementar el que he dit. Bé, jo molt més no puc dir, vull dir, ja, em sembla que ja ho hem parlat diverses vegades. Jo realment tinc una visita pendent d'obra amb vosaltres. I una mica el que ha comentat ell, vull dir, aquesta és una obra que ens ha vingut feta d'un procés que vau fer vosaltres, i ara mateix ens hem trobat amb algo que preferíem tirar endavant que no, doncs, aturar una demanda dels veïns que feia tants anys que estava pendent. Llavors, sí, a partir d'aquí estem intentant fer totes les modificacions que siguin possibles dintre del projecte, i crec que estem tenint en compte tot el que ens proposeu. També comentar-te que per nosaltres és molt més obvi o molt més coherent que sigui un tècnic el que vingui a fer les visites d'obra, o potser jo, que puc entendre una mica del tema, que no que vingui potser el regidor, o que vingui un conseller que no sap de què va. D'acord. Però jo sé que tinc una visita pendent, crec que ens hem trobat fa molt poc i ja ho hem comentat, però en tot cas els tècnics venen sempre que ho demaneu, i així es segueix. Jo pel que entenc s'estan fent aquestes visites.
als tècnics del districte. Bueno, doncs si no és el cas, doncs les hem de recuperar. Les visites d'obres fan. Una altra cosa és que vostè potser en el moment que vinguin els tècnics no hi sigui. Per tant, o sigui, el que no pot dir és que no han anat els tècnics a fer una visita d'obra. És el que m'havia semblat que havia dit. D'acord, vostè és amb els tècnics. D'acord, vale. Molt bé, doncs si no hi ha més intervencions, avui m'he saltat l'ordre del dia perquè el primer punt era l'aprovació de l'acta de la sessió del 15 d'octubre de 2015, que no he plantejat, però secretari, si no hi ha, normalment ho fem per assentiment, si no hi ha cap intervenció en contra, doncs la donem per aprovada. I amb això donem per finalitzada aquesta audiència pública, també desitjar-los molt bones festes, si no ens veiem abans, i que comenci amb molt bon peu l'any 2017. Gràcies.